nostre convidat d'este matí és el dirigent socialista i candidat a la secretaria general del PSPB, del Partit Socialista del País Valencià, el senyor Francesc Romeu. Com està, senyor Romeu? Hola, bon dia. Molt bon dia, encantat de tindre-lo així. Bé, què li pareix tot este assumpte que ha acaparat l'atenció mediàtica ja no només el cap de setmana, portàvem ja dies arrossegant-ho, segur que al llarg de la setmana en seguirem parlant i molt. Què li pareix a vostè tot este assumpte, tota aquesta investigació al voltant del senyor Urdangarín i de les empreses satèl·lit, tot aquest entramat que teníem el senyor Diego Torres? Jo el que pense fonamentalment és que la justícia ha de donar una clara lliçó, sobretot d'igualtat, a tots els espanyols i, per tant, que siga tractat, investigat i jutjat en els mateixos termes que qualsevol altre ciutadà espanyol. A mi el que sí que em sorprèn que ja deixa de ser sorpresa, que sempre que hi ha algun cas de corrupció o algun cas de malversació, sempre apareix la Generalitat Valenciana per darrere d'aquestes coses i, per tant, jo crec que la imatge, a part de que siga part de la Casa Real, sempre apareix algun entramat paral·lel o directe amb la Generalitat Valenciana, ja inclús, com ell mateix ha declarat, en l'Ajuntament de València. I, per tant, jo crec que quan més claretat n'hi ha millor, perquè n'hi ha una sensació social, i això ho sabem i ho coneguem, està vivint-se en el carrer, de cansament. La gent mira per com mira i al final dona la impressió de que l'estat de dret ha d'actuar. Ha d'actuar seriosament, ha d'actuar de manera igual per a tots i de donar respostes, perquè si no la credibilitat de les institucions cada vegada està més mermada i la credibilitat de les institucions al final el que afecta és a la democràcia en si mateixa i per tant jo crec que per al sistema, per a la salut del sistema, la política, el financer, el del crèdit dels polítics i de les institucions és precís que n'hi hagi resolucions fermes i actituds i comportaments seriosos i sobretot honestos. Bé, diu que la societat està cansada, que demana canvis, sobretot, i sobretot en els partits polítics. Estem a un mes d'aquest congrés nacional del PSPB on s'ha de triar la nova direcció, entre altres el nou secretari general, si és que és nou i finalment l'Arte no és reelegit. Recordem que vostè es postula com a candidat, que la setmana passada també ho va fer ja obertament Ximo Puig, que també està Manuel Mata en aquesta carrera. A veure, Ximo Puig deia la setmana passada que precisament al seu partit el que li passava és que estaven allunyats dels problemes reals de la gent, d'aquests problemes que potser vostè ara mateix estava denunciant. I fins i tot deia que el seu és un partit poc plural. No sé si compartís les paraules de Ximo Puig en aquest sentit. Jo crec que el Partit Socialista, en general, ja sigui al País Valencià, la pluralitat ha existit sempre, inclús des de l'any 77, quan es van juntar definitivament el PSPB en el PSOE. Vull dir que la pluralitat està en l'ADN dels socialistes, jo diria que de l'esquerra. Però jo crec que el debat en normalitat és una de les coses que també ha de fomentar aquesta participació, sobretot de la militància. La pluralitat ha d'estar en la militància, que ha de tindre la capacitat. Ara estan fent-se les assemblees durant aquesta quincena que encara queda, tant de les assemblees dels delegats que van directes com aquells congressos que trien al resto de delegats. Per tant, jo el que crec que és allà on està la pluralitat. Este partit ha de debatre en normalitat. Si n'hi ha 2, 3 o 4 candidats, igual que va passar en el Congrés Federal, després del debat, després de les participacions en els atrils on se dirigeix al ple, al final la gent vota i una vegada es vota ha de participar el que ha de ser no un arreglo, el que ha de ser una solució. I jo crec que un dels reptes que tenim, els candidats que anem, és de participar d'aquest debat, en pluralitat, en normalitat, però sobretot de fer un partit que després, el dia 2 d'abril, sigui un partit fort, unit, sobretot per eixir al carrer, sobretot per tornar a tindre el contacte social que és de veres que hem perdut. I, per tant, el que no podem és ni continuar batalles federals en l'àmbit de la Federació Valenciana, ni el que no podem és participar de ningun tipus d'unions temporals d'empreses que no siguin únicament la necessitat que tenim els socialistes. Primera, de ficar ordre dins del partit, de dinamitzar-lo i de modernitzar-lo i de traure una solució bona d'idees, d'equips i de lideratge perquè a partir del dia 2 d'abril puguem eixir en crèdit i força al carrer a recuperar la Generalitat i les institucions que ara mateixa, en mans del Partit Popular, tenen el crèdit que tenen i sobretot el desprestigi que tenen. No seria bo, senyor Romeu, dic jo, que per acostar els partits als ciutadans foren els militants i simpatitzants dels partits polítics els que acabaren triant el seu candidat
a la secretaria general del partit o el seu candidat a la presidència de la Generalitat? No fora bo, això? Jo crec que seria fonamental. Jo ho vaig plantejar, el primer candidat que vaig plantejar, les llistes obertes, no bloquejades, un militant, un vot, sobretot perquè aquell que vol optar a un càrrec dins del partit o a través del partit en les institucions, també ha de tindre una càrrega, i la primera càrrega és explicar-li als seus companys per què ho vol ser. I una de les coses que més m'agrada d'aquest procés és els milers de militants que he visitat. El mateix dissabte vam fer actes en 6 agrupacions, i totes les agrupacions plenes, perquè la gent té ganes de participar, els companys tenen ganes de decidir, no de ser decidits, perquè dona la impressió que ja n'hi ha qui sap qui són els delegats, encara no s'han fet les assemblees, i tot això perverteix el mateix sistema dins del partit. Per tant, jo sí que coincidisc en el plantejament que vostè fa, tant de l'elecció directa, de tots els càrrecs que n'hi ha dins del partit, i si vol, com hem plantejat en esmenes i així apareixen les resolucions congressuals federals, a l'hora de triar el president de la Generalitat o del govern, a obrir l'àmbit electoral a simpatitzants. Per tant, jo crec que qui vulgui un càrrec té una càrrega, i la càrrega primera és parlar en els companys i que els companys decidisquen lliurement i en el vot secret i privat qui és el que millor entenen per fer aquest desenvolupament del càrrec. Vicente. Señor Romeu, decía usted que en estos últimos meses, incluso en el último año largo, siempre que ha habido algún tema o alguna situación de corrupción, de una u otra manera el gobierno de la Comunidad Valenciana ha estado más o menos salpicado de por medio. Aún así, las últimas elecciones, como las anteriores, como las otras, siempre que ha llegado el momento en el que el ciudadano tiene que depositar su voto en la urna, siempre y de forma mayoritaria ha ganado el Partido Popular. ¿El Partido Socialista en la Comunidad Valenciana va a hacer de verdad examen de conciencia, va a mirar hacia adentro? Porque algo que todos estamos reclamando y que es necesario siempre, en este momento de crisis todavía más, es oposición. Y el ejercicio de oposición es fundamental e insisto, en estos momentos tremendamente necesario. Y quizá lo que la gente demanda en estos momentos es que el Partido Socialista en la Comunidad Valenciana haga oposición de verdad. ¿Van a mirar de verdad hacia adentro y van a examinar realmente cuáles son los problemas que en estos momentos lleva arrastrando durante tanto tiempo el PSPB en la Comunidad Valenciana? Mire, jo el que penso és que en aquest procés congressual, que jo crec que no és un procés qualsevol, no és un procés de tràmit, i per això parle de que no podem eixir en un arreglo sinó en una solució, el que el partit ha de fer fonamentalment són 2 coses. Primer, aquesta part d'autocrítica necessària. És a dir, jo no sé si el PP a la Comunitat Valenciana guanya les eleccions o les perd jo, que segurament els vots dels socialistes no passen en bloc al Partit Popular, opten per altres opcions, segurament a l'esquerra o a l'esquerra més nacionalista cultural nostra, i per tant el Partit Popular no crec que guanyi les eleccions més enllà de que les perdem els socialistes. Per això el que li vull dir és que el punt d'inflexió que suposa el Congrés de l'últim cap de setmana de març és, per una part, deixar de solucionar el partit des del punt de vista d'arreglos i pactes d'interessos que no convencen a la ciutadania ni a la militància d'entrada i començar a eixir a fer el que la gent espera d'un partit que és l'única opció alternativa al govern del Partit Popular en la Generalitat i en les institucions. Hem de fer aquest examen d'autocrítica. Jo crec que els companys i les companyes són els primers que ho fan en les seues agrupacions. Tots tenim consciència, tots sabem quina és la realitat en la que estem vivint, i el que també demana la gent és que tinguem ganes de guanyar. És que els socialistes fa molt de temps que no transmetim ganes de guanyar, que no diguem les coses on les tenim que dir, i que potser no estem ni on ens espera estar. El pitjor que li pot passar a un partit és que deixi de ser perspectiva de govern, però que deixi de ser perspectiva d'oposició. I jo crec que ara estem en aquesta realitat. I una de les tasques per les que jo presenté la candidatura a la secretaria general és, primera, per enfortir el partit, per a dinamitzar-lo, per a que torni a tindre les idees clares i des d'un punt de vista ideològic ben posicionat, i per altra part, iscar al carrer en tota la força, no solament a fer oposició, que és precís, sinó també a plantejar l'alternativa de govern que els socialistes volíem per a una comunitat valenciana de solucions de problemes actuals, però també de perspectiva de futur, perquè fa molt de temps que els socialistes no parlem ni de present ni de futur, i jo crec que la gent espera això, i per tant això és la tasca que haurem de fer a partir del dia 2 d'abril. Per això no és solament important el que passa el dia 1, com se resol el dia 1, sinó que el dia 2 els socialistes s'eixcam tots units en una integració real, on hi ha una participació, perquè en aquest partit cap tot el món, i d'entrada ens en falten vora 8.000 companys i companyes que se n'han donat de baixa, i eixir en un projecte clar, en uns equips clars i en un lideratge clar. Jo parlo de lo mateix que diem el Congrés Federal, idees, equips i projecte per a fer oposició
i per a recuperar les institucions i solucionar problemes de present i perspectiva de futur des d'un punt de vista ideològic d'esquerres. Señor Romeu, usted habla de arreglo y no de, o sea, habla de solución y no de arreglo. He leído en alguna entrevista, corríjame si no es cierto, que usted a la pregunta si el señor Alarte tenía que haber dimitido, usted dijo que la misma noche de la derrota. A lo mejor no lo ha dicho, es alguna entrevista que he leído yo de usted. ¿Cree que lo que está pasando en el socialismo valenciano es una dejadez y una sensación de aferrarse a una silla en lugar de reunirse, como usted dice, con la militancia, luchar por estar todos juntos? Eso sería quizá el primer envite, pero ¿cuál sería su postura si al final ocupa algún cargo importante en la oposición? ¿Estaría uniéndose al partido del poder, en este caso el Partido Popular? ¿Colaboraría con el presidente Fabra para que llegara el agua a esta comunidad, para que el corredor mediterráneo se realice con todas las consecuencias, para que llegue el AVE a Castellón? ¿Cuál sería la postura de la oposición de usted? Mire, jo crec que ho digué Alfredo Pérez Rubalcaba en algun dels discursos que va fer ahir en el Congrés de Sevilla. Dins del partit no podem fer allò que no podem explicar fora. Si un té una paraula, si un té un compromís, si un té una actitud i si un té una forma d'entendre la política dins del partit, ha de ser perfectament explicable fora. Perquè el PSOE no és una isla deserta. El Partit Socialista del País Valencià no som un grup de gent com si estiguérem allunyats de la societat. Som societat, som poble i, per tant, hem de saber fer dins de casa el que podem explicar fora de casa. Per tant, jo crec que un ha de ser conscient de lo que diu, perquè si no el que fas és perdre la confiança de la ciutadania. Dels militants també, però de la ciutadania. Sí que ho vaig dir en aquesta entrevista i ho ratifique. Jo ho haurà fet. A un resultat catastròfic, la primera responsabilitat que té un secretari general i candidat és obtindre el millor resultat possible, i si no ho fa, tampoc n'hi ha que fer massa anàlisi polític. El que sí hauria d'haver fet en qualsevol cas immediatament és convocar un congrés i demanar l'opinió als companys de si ha sigut un bon o mal resultat i a partir d'ahir continuar. Jo no sé si cada un entendrà l'acció política des del partit com l'entenga. Jo el que crec és que el partit no és una finalitat en si mateixa. El partit al que jo me vaig afiliar en l'any 93 és un instrument de transformació social, de pacte social, d'impuls social. I per això vocació de govern este partit la té. I jo crec que això en part és el que s'ha perdut. Necessitem tornar a recuperar la il·lusió del govern, la il·lusió i les ganes de tornar a governar. Per això quan vostè me diu quin tipus d'oposició es faria, primer una oposició implacable. No se pot deixar passar, i no solament en les qüestions de la corrupció, perquè això ja ho veiem, que estan i estaran i seguiran estant, perquè cada 2 dies ens desayunem algun escàndol en el govern de la Generalitat, quan no del president anterior del present. Un problema. Jo estic esperant que Fabra faci alguna acció d'autoritat dins del seu partit i comenci a mirar a veure què li està passant, més enllà d'esperar-se al congrés que té en maig, perquè també necessitem que les institucions i que les lideren actuen en contundència. Però respecte del tipus d'oposició que jo faria, ja li dic, una oposició implacable, però una oposició que millore sempre la qualitat de vida dels valencians. És que el Partit Socialista del País Valencià no té altra finalitat que treballar perquè, com dia un company meu del partit, la gent siga més feliç, tinga més capacitat de desenvolupament, de solucionar els problemes de present i solucionar i sobretot de mirar al futur. Per tant, jo el que estic esperant és que el senyor Fabra reivindique ja d'una vegada per totes, ara està tot callat. Quan hasta fa 6 mesos tota la culpa era de Zapatero, ara resulta que el govern d'Espanya pareix que no el coneix. Doncs és del seu mateix color. En el dia que estigueren en el Congrés de Sevilla li hauria pogut demanar a Rajoy que el corredor mediterrani fora una prioritat per a la ministra de Foment, que ja no ho és. Li hauria pogut demanar al senyor Rajoy que fiquera les polítiques hidràuliques necessàries perquè l'aigua arribi a la comunitat. Li hauria pogut demanar al senyor Rajoy millorar el sistema de finançament dels valencians i de la Generalitat en el conjunt, més enllà de demanar-li que intervinguera la Generalitat per llevar-nos competències. Demà tindrà l'oportunitat de fer-ho en aquesta reunió que mantindrà a la Moncloa el president Fabra amb el president Rajoy, de plantejar totes aquestes qüestions. Jo ho espere. Veurem què passa. Jo ho espero que ho faça. Siempre, buenos días, señor Romeu. Siempre que se produce un proceso interno de elección, como viene el Congreso, es difícil perfilar cuáles son las distintas sensibilidades, ¿no? Pasó ya con Chacón y Rubalcaba. Los dos decían es complicado desmarcarse uno de otro cuando todos nos hemos presentado con el mismo programa. En esta ocasión es usted uno de las 4 personas, de los 4 militantes del PSPB que ha decidido dar el paso e ir a por la Secretaría General. Y me gustaría saber, hágase un poco de campaña, ¿qué es lo que usted aporta como diferente a los señores Puig, Mata o Alarte?
Doncs mire, jo crec que en les actituds, en la història i en la capacitat de cada un, que tampoc som nous, ningú dels quatre, sí que tenim alguna trajectòria i alguns fets a l'esquena, alguns èxits a l'esquena, i per tant jo crec que això és el que hem de ficar, el millor que pot aportar cada un. Mire, jo duc en el partit des de l'any 93, he passat per la política local, la part més directa de contacte amb la ciutadania. Conec la estructura federal en quant a que vaig ser director de la Fundació Jaime Vera i part del legislatiu quan vaig ser diputat nacional. I sobretot hi ha una cosa que jo he fet sempre des de l'acció política des que me vaig afiliar, que és parlar amb la gent. Jo estic fent una campanya per la Secretaria General que és colze a colze i mirar a la cara als companys, perquè crec que aquest és el primer pacte necessari que n'hi ha que fer, és dir, recuperar el protagonisme dels companys. I això és no solament ficar a disposició de l'organització l'experiència o el coneixement que ho té, sinó també ser còmplice dels companys i de les companyes. Jo crec que aquest partit té moltes capacitats per dinamitzar-se i modernitzar-se. Allà on jo he estat ho ha fet. Aquest partit té molta capacitat d'involucrar a quanta més gent millor. Allà on jo he estat ho he fet. I sobretot una capacitat d'integració, d'actuar conjuntament. I sobretot de parlar de política i no de polítics, perquè al final, dins del partit, estem sempre parlant d'uns i altres, i a mi el que m'agrada, i a mi el que vull dedicar-me als companys i les companyes és a tindre una perspectiva de govern per a ficar punt i final al segle polític del PP en la Comunitat Valenciana. Si me permite, por lo que decía usted de hablar de política y no de políticos, cuando los políticos se presentan como uno de los principales problemas de España, según señalan las encuestas del CIS y otras, cuesta pensar que una persona, usted en este caso, que ha estado efectivamente en la política, lleva ya bastantes años, pero dar el paso para ser el líder de un partido en una federación no es buen tiempo para los políticos. Todos los políticos están bajo la lupa, ¿no? Como están todos bajo sospecha, quiero decir, bajo sospecha por sus intereses, por sus inquietudes, por sus iniciativas. Parece que nada esté limpio en la política. Sí, però jo que no compartís la generalització en ningun aspecte de la vida, el que ho aporta és de veure el que vostè diu, seria més fàcil no fer res. En la situació que n'hi ha, us queda en casa o es dedica a fer la seva acció o la iniciativa política d'altra manera. En l'ADN de l'esquerra també va la voluntat de canvi, de transformar les coses i de les coses no continuen igual. Jo ni soc conformista, ni me resigne que les coses estiguen com estan i, per tant, aporte des de la medida en què puc, en la convicció, en la coherència i en la cara al descobert, que és el que pot millorar-se dins del partit i, sobretot, dins del partit per transformar també la societat. Com li dic, el partit no és una finalitat. La finalitat és millorar la qualitat de vida de la gent i, en aquest cas, fer-ho des d'un punt de vista ideològic més concret. Per acabar, senyor Romeu, esta setmana hi ha convocades de nou protestes en el sector de l'ensenyament. Creu que ha fet bé el Partit Socialista posant-se al costat dels estudiants en les seues reivindicacions quan precisament el govern de Zapatero va retallar significativament també els seus pressupostos en educació? Bueno, no tindríem temps suficient per contestar que realment aquesta retallada que vostè apunta va ser aixina, perquè si traguem tots el número de beques que se van establir mentre governava Aznar o mentre governava Zapatero, vull dir que tindrien molt de temps necessitaríem per contradir-li que no ha sigut aixina aquest retall que està dient que el govern de Zapatero ha retallat l'educació. En qualsevol cas, el que sí és de veres és que el Partit Socialista no pot estar allunyat del sentiment que té el poble, però no solament hem de ser canalitzadors d'aquest descontent, sinó que també hem de ser provocadors de solucions. Per tant, jo veig bé que els socialistes estiguem en el carrer perquè som gent del poble i com a gent del poble estem en el poble. I com a ciutadans també ens afecta directament, igual que la resta de la ciutadania valenciana, els retalls que estan tenint, no solament en educació, en tot i el que vindrà. Des de la reforma laboral fins a el que parlem ara de sanitat i tots els serveis públics. Per tant, jo crec que hem d'estar al costat de la gent, som gent del poble, som poble, però també som un partit polític en iniciativa i, per tant, junt a la protesta, jo crec que és precís que sempre tinguem la iniciativa de govern i que sempre siguem el tractor que arrastre polítiques que canvien i que, sobretot, des de l'oposició, també siguin constructives per començar a tindre la imatge de vocació de govern, que és la que jo crec que ens fa falta als socialistes valencians. Senyor Francesc Romeu, aspirant a liderar el PSPV, el Partit Socialista del País Valencià. Gràcies per haver-nos acompanyat en aquesta xerradeta d'este matí de dilluns. Molt bé, gràcies a vostès. Un plaer.